Un últim apunt sobre Vigues, perquè la línia d'autobusos Express.cat de la Vall d'Altenes ha guanyat més d'un 60% d'usuaris durant els primers sis mesos d'aquest 2014. Estem parlant del servei ràpid que uneix Vigues i Riell, Santa Eulàlia, Lliçà de Munt, Lliçà de Vall i Parets en Barcelona. El primer semestre d'aquest any l'han utilitzat més de 75.000 persones, gairebé 30.000 més que el mateix període de 2013. Aquestes xifres sorgeixen després que s'augmentessin les expedicions i es renovés la imatge dels autobusos. La mitjana d'usuaris per dia és de més de 600 viatgers. El Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat espera que la línia cavi l'any amb més de 165.000 usuaris.